El 17 de juliol de l'any 2001 es produeix un desallotjament a una casa ocupada que hi havia al barri de la Salut, que està situada davant de la Casa de la Muntanya. Després de desallotjar aquesta casa, la policia salta, intenta fer un assalt a la Casa de la Muntanya de manera il·legal i aleshores bueno, es fan tota una sèrie de trucades per intentar concentrar gent al voltant de la casa i mirar d'impedir aquest desallotjament il·legal. I en entre aquesta gent a l'hora de concentrar-nos allà i així, doncs, enmig de moments així, de tensió i d'enfrontament amb la policia i de més, un dels policies que està custodiant una de les furgonetes surt de darrere de les furgonetes i em dispara a la cara a menys de 30 metres. A resultes d'aquest tret jo pràcticament perdo el coneixement i em traslladen a una altra casa fins que finalment em traslladen a l'hospital i allà m'informen que he perdut l'ull i que serà impossible de salvar. Jo denuncio l'estat espanyol davant del Tribunal Europeu dels Drets Humans per vulneració de dos articles. Un dels articles diu que tota persona té dret a un judici just en un pla de temps raonable i nosaltres consideràvem que 12 anys de procés judicial, com jo portava des de l'any 2001 fins a l'any 2013 que presento aquesta denúncia davant del Tribunal d'Estrasburg, no era un pla de temps raonable. I després l'altre article diu que està prohibida els maltractaments, diguem, sotmetre algú a penes vexatòries i demés. Nosaltres considerem que el fet de mutilar una persona en una manifestació en un país on això no està permès i on no hi ha pena de mort, doncs vulnera aquests drets. No? Clar, la primera sorpresa que jo vaig trobar-me va ser que nosaltres vam presentar aquesta denúncia i no han... Tots els papers que el Tribunal d'Estrasburg ha anat demanant des d'aleshores, que li demanava i li exigia a l'estat espanyol no li presentava. I els del Tribunal ens el demanava a nosaltres perquè nosaltres busquéssim aquests papers i li enviéssim a través nostre uns papers que en teoria havia de presentar l'Estat. No? Aquesta era la primera cosa que ens sorprenia, que no tingués poder, com per exigir-li a l'Estat, que és l'acusat, no? Una sèrie de papers que a més són papers legals dels meus anteriors processos judicials. No? I finalment l'altra cosa que em sorprenia moltíssim és que anaven passant els mesos i el Tribunal d'Estrasburg no es pronunciava. Aleshores, han passat 2 anys fins que el Tribunal d'Estrasburg s'ha pronunciat. És a dir, un tribunal que ha de jutjar tenir un judici just en un pla de temps raonable triga 2 anys en saber si admet o no admet una demanda. No en tirar endavant un procés judicial, sinó en saber si admet o no admet una demanda. No? Aquesta era una cosa que a mi em treia la polla, a veure, però no en tenia. Com podia un jutge jutjar una cosa que ell mateix estava fent. No? Finalment el Tribunal d'Estrasburg decideix no admetre a tràmit la meva demanda, però no diu per què. No justifica en cap moment si no l'admet perquè jo he presentat malament algun paper, no diu res. L'única cosa que diu és que seguint uns articles té dret a no admetre a tràmit la demanda, no admetre a tràmit la demanda, i contra aquesta sentència no hi ha cap escrit que pugui presentar, ells eliminaran en el plaç d'un any la meva demanda i ja està. Ja està, aquest era l'últim esglaó que quedava dintre de l'escala judicial. Jo estava tirant endavant aquest cas per vies judicials, no perquè en el fons cregui en la justícia o en què és possible aconseguir justícia, sinó perquè crec que les coses s'han de provar per tots els mitjans. I aquest era un dels mitjans. De la mateixa manera que un altre dels mitjans ha sigut fer la lluita al carrer, treure aquesta problemàtica al carrer, sumar cada cop més gent, que socialitzés no les bales de goma, que socialitzés la repressió policial com una cosa a estar en contra i a treballar i a criticar la brutalitat policial, etc, etc. Aquesta era una feina. I l'altra doncs era aquesta, diguem, de seguir per aquestes vies judicials. No? Clar, la sensació que jo tinc és que en realitat la justícia no existeix. No?
i que el Tribunal d'Estrasburg, com els altres tribunals judicials, al final és una qüestió de compra-venta d'opcions polítiques, econòmiques o el que sigui que regeixin el moment. No? És a dir, a ells no els interessa en aquest moment ja no sentenciar l'estat espanyol o obrir un judici contra l'estat espanyol, sinó obrir una caixa de Pandora, que significa que puguin estar sota la lupa les actuacions policials amb aquest tipus de projectils o amb altres tipus de projectils. Aquests projectils s'utilitzen en altres països europeus i els països europeus que no utilitzen aquests projectils n'utilitzen els altres, els de FOAM, que des de fa un parell o tres d'anys estan funcionant aquí a Catalunya. No? Primer de manera amagada mentre tenien les altres i ara ja han substituït a les bales de goma. Jo el que crec és que no els interessa a nivell polític, no? A nivell d'estat, qüestionar aquest tipus d'actuacions ni aquest tipus d'armaments, no? Perquè obre la caixa de Pandora que es puguin qüestionar en qualsevol altre país d'Europa, no? Que d'alguna manera era el que nosaltres haguéssim volgut, que això s'hagués resolt d'aquesta manera, perquè no posava en qüestió només la utilització de les bales de goma a Catalunya o a l'estat espanyol, sinó que obria la possibilitat de que els 7 xavals francesos que han perdut un ull a causa de les FOAM poguessin també tirar d'aquí, no? D'aquesta jurisprudència. Que vas, cal no dir què és el que ha fallat en el no? D'alguna manera és, no tens dret a saber per què no t'admetem això, tot el que tu han vist serà destruït, no li farem cap cas i això queda arraconat i ben tapat. La nostra denúncia no era una denúncia contra les bales de goma, era una denúncia contra el model policial, era una denúncia contra la brutalitat policial, contra el corporativisme existent dintre del cos, contra la impunitat, tant judicial com política, que empara els policies i les seves actuacions. No? Que substituint aquestes bales de goma per les de FOA, introduint les pistoles Taser ara, amb els canons de so, amb els canons d'aigua, clar, d'alguna manera nosaltres sí que ens dèiem és tot bales de goma, perquè en el moment, a part de que era impensable que anessin a treure les bales de goma, doncs necessitàvem un nom amb el que identificar-nos a tots, no? Però per nosaltres la lluita no ha acabat amb la prohibició de les bales de goma, no? I òbviament no serà per la via judicial que ho aconseguirem, o no només serà per la via judicial, si és que per la via judicial s'aconsegueix alguna cosa, sinó que serà doncs, com s'ha aconseguit prohibir les bales de goma, no? Que és amb la mobilització social, amb la gent al carrer i amb la crítica constant a aquest model policial.